Avui estem amb Clara Martín, tècnica de llums de concerts i d'espectacles musicals. Gràcies per acceptar aquesta entrevista i si vols comencem. D'acord, endavant. Doncs primer de tot, mirant la càmera, digues el teu nom i cognom i contesta a la següent pregunta. Ser el membre tècnic d'un espectacle musical és per mi... Hola, sóc la Clara Martín i ser el membre tècnic d'un espectacle musical és per mi haver pogut dedicar-me una mica a lo que és la meva passió, perquè jo des de petita he estudiat música i m'agrada molt el teatre musical i he trobat com el meu lloc dins d'aquest sector, perquè a mi el d'actuar no m'anava gaire, però mira, ara estic aquí dins i això, no sé, com poder complir una mica el somni de formar part d'això. Que guai. Doncs com et vas introduir en el món de la tècnica d'il·luminació i què és el que et va motivar per convertir-te en tècnica de llums? Jo vaig conèixer un programa de Barna, en plan un programa com d'estudis, i vaig entrar a estudiar tècnica de so perquè tenia col·legues que ho eren i tal, i va ser com, bueno, no sé què estudiar, no m'agrada cap carrera i vaig tirar per allà. I era un curs que era subvencionat, les pràctiques me les pagaven i quan vaig acabar era el Covid, no hi havia feina per ningú. En plan, fèiem entrevistes amb empreses i a mi una empresa em va dir, en plan, jo et vull, però és que no tinc ni per pagar-li el sou a la gent que ja tinc, no et puc contractar. I en aquest mateix programa també feien el curs d'il·luminació. I realment vaig entrar com per seguir cobrant un any del rotllo. Mira, així tinc els dos perfils i serà més fàcil trobar feina. I un cop dins vaig veure que m'agradava molt més. O sigui, a dia d'avui també em dedico una mica al so, però m'agradaven molt més les llums i vaig tirar per allà. O sigui, m'ho vaig trobar com de casualitat, però mira. Ostres, i llavors, quin és el procés de creació a l'hora de crear un espectacle? Com ho fas a través de la il·luminació, això? Sí, primer de tot jo crec que és molt important, tant en concerts com en teatre, com en dansa, com el que sigui, entendre molt bé el missatge que es vol donar. Perquè al final, per molt que sigui un espectacle de dansa, que no hi ha veu parlada ni res, la gent té una intenció i les coses volen transmetre un missatge. I crec que és molt important això perquè al final la il·luminació ha d'acompanyar tot aquest procés. I és com, bueno, si hi ha un director, parlar amb el director, veure quines idees té, perquè al final també potser tu estàs dirigint un projecte i no tens ni idea de coses tècniques, però em dius, vull donar una sensació de tal, i jo això t'ho tradueixo amb el meu sector. Crec que això és com el primer pas, entendre molt bé quina intenció i quin missatge es vol donar. Llavors hi ha com una comunicació constant, no? Clar. I també, a part de comunicar-te amb el director, també suposo que has de coordinar la part de escenografia, també so, per anar tots a l'una, no? Sí, jo sempre he dit que per mi, i no és perquè m'hi dediqui, sinó perquè ho crec així, per mi les llums formen part són una part molt viva de l'espectacle i per mi són un 70% de l'espectacle. O sigui, per mi són més importants que l'actuació, molt més que tot. Però sí que és veritat que unes llums necessiten una escenografia que il·luminar, perquè si no, unes llums il·luminen el buit, ok, veuràs un coloret, però no veuràs res més. I amb el so el mateix. Vull dir, si vas a un concert i veus que encaixen un cop de llums amb un cop de so, t'entra més i de cop ho vibres. Si no, o passen desapercebudes o et quedes mirant a l'escenari i dius, ui, això és raro. Vull dir que al final és com coordinar-te molt bé amb tots els àmbits tècnics que estiguis treballant, entendre com s'ha fet l'escenografia i remar-hi a favor. Si a mi em posen una escenografia tota blava, no l'il·luminaré més de blau, perquè és que no té sentit. Vull dir, com intentar que les tres disciplines que has comentat s'alimentin una mica entre elles i totes estiguin com al mateix nivell. Hi ha alguna tecnologia o de quina manera feu que les llums tinguin aquest paper sobre l'escenari? Sí, jo com a tecnologia entenc les taules de llums. Sí que és veritat que les taules que hi havia abans, pels focus que hi havia abans i pels recursos que hi havia abans estaven molt bé, però ara mateix les taules que s'estan movent ara pel mercat, que hi ha com dues marques primordials, pots fer de tot. En plan, pots connectar un cable i tu tens tot programat i a la que et donen play a la seqüència, les llums van soles. Vull dir que amb els avenços que hi ha hagut, pots aconseguir com un nivell de detall molt més gran. És una cosa en la que jo encara m'he de formar perquè no ho he tocat mai, però és això, vull dir, jo puc estar-me 4 mesos a casa meva programant perquè cada cop que tu tanquis els ulls, les llums facin alguna cosa. Vull dir que per mi crec que és un avenç molt important i molt heavy
que alhora treus una mica de feina a la gent que es dedica a fer això en directe, perquè tota la feina la fas a casa, però saps que arribaràs allà, ho configuraràs tot i la feina que has estat fent durant 4 mesos, apretaràs un botonet i aniràs sol. Vull dir que això aconsegueixes un nivell de detall molt heavy. I quin preu tenen aquestes taules? Depèn. O sigui, jo la que tinc, en el seu moment, en plan farà 2 o 3 anys, costava uns 3.500 euros i a part havies de comprar l'ordinador. I ha de ser un ordinador que sigui potent, que aguanti, que no sé què. Després, o sigui, dins de la mateixa marca, o sigui, ara les 2 grans marques de taules de llums són Avolites, que és la que tinc jo, i MA, que és la més important a nivell mundial, diria jo. Dins d'Avolites pots trobar taules des dels 3.000 o 3.000 i pico fins als 60.000 i amb MA et pots anar fins als 200.000 tranquil·lament. Quina realitat. Llavors suposo que el pressupost d'un espectacle ha de ser gran per poder atribuir aquest percentatge de diners tan gran. Clar, per exemple, si te'n vas a veure a Espanya, no ho sé, però fora d'Espanya tots els musicals van amb MA, amb l'última del mercat, que potser s'han deixat 100.000 pavos. Doncs, bueno, clar, tot això després comences a entendre els preus de les entrades, que de vegades dius, ui, desorbitat, bueno, ja, però has de pagar un equip de 150 persones més tot l'equip tècnic, que se't en va una milionada. Vull dir que sí, sí. I quin és el major repte que tu t'has d'afrontar a l'hora de crear les llums o de posar-les en pràctica sobre l'escenari? Jo crec que el que em resulta més difícil és no tornar-me boja jo i no tornar boja la gent del meu voltant quan he de programar, perquè al final, si t'has d'estar 3 mesos seguits, dia sí, dia també programant una cosa, acabes una mica loquito del cap. Vull dir que per mi el repte més gran és saber diferenciar moments de feina i moments d'oci i no agafar tota la gent del teu voltant i cardar-la enmig de la teva ansietat. Per mi el més complicat és això, perquè és una feina que són moltes hores i has de saber diferenciar espais i has de saber diferenciar moments. I suposo que cada funció és diferent, no? I cada funció ho has de fer, no és tu dones un botó o sí? Bueno, depèn, hi ha 2 maneres de funcionar. Tu pots gravar-te tot un show per memòries i a la que apretes un botonet, cada canvi serà el mateix. Has d'anar apretant botonets cada cop que toqui, però ja està. I si no, pots gravar-te coses... Jo, mira, per exemple, en la meva experiència, jo ara estic amb 2 grups de música, amb un vaig en disseny, que és això, que cada moment que jo sé que he d'apretar, apreto un botonet i fan el que jo vull, i vaig amb un altre grup de música que improviso tot el bolo. Vull dir que amb el disseny sempre serà el mateix dintre del que cap, perquè cada instal·lació és diferent. Amb l'altre que improviso intento fer el mateix cada bolo, però és físicament impossible. Vull dir que sí, cada bolo varia. Intento fer el mateix i visualment dius, ai, sí, això s'assembla, però mai serà el mateix. Cada bolo és diferent. En quins llocs de treball has pogut aportar el teu gra de sorra, coneixements de llums? Vale. Jo ara mateix estic treballant a un espai jove de Barcelona, que és l'espai jove La Fontana, que allà treballo tant de so com de llums. Estic com a creadora, i estic en 2 projectes, en plan, en 2 grups de música. Un és el Poni Pissador, que és aquest d'aquí, i un és Svetlana Marrana. I també estic amb una companyia de teatre fent gira, però la il·luminació no és meva, simplement vaig com a operadora de taula, però el disseny no és meu, és d'una amiga meva. I he treballat a Aules, que el coneixes una miqueta. He estat treballant allà un parell d'anys, també. Sí. Llavors, clar, tens una experiència bastant notable per saber del que estàs parlant i clar, llavors és molt important, no? I llavors, també quines diferències hi trobes ara que has dit que també fas tema d'àudio? Quines diferències hi trobes entre àudio i il·luminació? Doncs mira, jo, havent estudiat les 2 coses, crec que em vaig decantar més cap a la il·luminació perquè és un sector molt més lliure. Perquè al final, en el so, pots com innovar en moltes coses i pots explorar molts àmbits i tinc col·legues que són tècnics de so i és impressionant el que fan. I agafen una veu i la poden fer sonar de 20 maneres diferents només apretant un botonet i ja et dic, és al·lucinant i són molt friquis, molt passats a vegades, però és molt heavy el que fan. Però al final amb el so a tu t'entra per un canal una cosa i has de fer que soni de tal manera i has d'aplicar diferents processos. Amb les llums trobo que hi ha un punt molt més creatiu, que sí, al final tot és engegar i apagar focus, però però no hi ha cap norma establerta de no, aquest focus l'has de fer anar d'aquesta manera. No, és que pots fer el que vulguis.
i crec que és això. Crec que fomenta una part creativa meva que sempre havia pensat que no tenia i que per això em vaig decantar per això, perquè pots fer el que vulguis, literalment. O sigui, mentre entenguis el procés principal, que és aquest foco m'entra de tal manera a la taula i l'he de configurar així perquè em funcioni, després pots fer el que vulguis. Amb millor o pitjor gust, però pots fer el que vulguis. Que guai. I per tu, quin és l'ofici o l'esdeveniment que millor recordis per tu, que sigui més especial? Vale, aquí en tinc dos. Em vaig estar mirant aquesta pregunta i en tinc dos. Un em va venir molt ràpid al cap, que és el disseny de llums que he fet amb Svetlana, perquè és el primer disseny que he fet així com professionalment. N'havia fet un parell abans, però eren gratis per amics i era com, bueno, com tu no em pagues res, jo aniré provant. I amb ells ha sigut el primer disseny que he fet professionalment i realment estic molt contenta. A dia d'avui, després d'una gira de tot l'estiu, ho canviaria sencer, perquè ja no m'agrada tant, però estic contenta perquè ha sigut la primera vegada que ho he pogut fer professionalment. I ahir la nit, parlant amb la Noa, amb la meva parella, vaig acabar caient en que a aules, aquest estiu no, l'estiu passat, vam fer un taller d'estiu que era Rent, i vam il·luminar un espai que de normal no és l'espai on es fan les representacions. És una aula molt... L'Icària, no? No, l'Icària és on es fan les representacions, vam il·luminar el Zeta. Ostres! Clar, és una sala molt allargada, no té cap tipus d'il·luminació, més enllà dels fluorescents del sostre, i juntament amb l'Àgata... Té mèrit, sí, té mèrit. Per això et dic que crec... O sigui, estic molt orgullosa perquè juntament amb l'Àgata, que sí que és veritat que sense ella no hagués estat així, perquè totes les decisions artístiques van ser seves, vam aconseguir il·luminar aquell espai i trobo que va resultar molt, molt maco. Vull dir, vam estar penjant focus de tuberies d'aigua del sostre, però al final el resultat va ser impressionant i crec que és el repte més gran que he tingut a dia d'avui. I tu què creus que és el més important que ha de tenir una tècnica de llums per crear o reaccionar a qualsevol inconvenient que se li presenti? Crec que has de tenir, i jo no ho tinc del tot, molta confiança en tu mateixa. Perquè al final és un sector que malauradament, malauradament, vull dir, cada cop hi ha més gent que s'interessa i això és molt guai, però hi ha com molta tendència de la gent que porta molts anys de no, este és mi territori. I a més, sent una dona, això sí que és una aliada, perquè és un sector que de sempre ha sigut per homes i hi ha molta competència. Bueno, o sigui, jo personalment no l'he viscut aquesta competència, toco fusta i me n'alegro a la vida de la gent que tinc al meu costat, Clar. Però sí que tinc moltes companyes que han patit molta competència per part d'altres companyes, perquè al final és com, sí, ara busquen noies perquè és el que interessa per paritat i perquè així dones bona imatge, però n'agafaran una. I si no tens aquesta confiança en tu mateixa, al final estàs fent una cosa que l'estàs creant tu sota el teu gust i el teu criteri i crec que et pot jugar molt a la contra perquè jo m'he trobat de vegades estar fent un bolo i que el tècnic de l'empresa estigués darrere meu simplement mirant el que estava fent perquè ell no havia de fer res i no m'estava jutjant ni res, però jo m'he sentit jutjada i crec que si no tens aquest punt de confiar en tu mateixa i apostar per el que tu estàs fent, et fas petita i li agafes por o necessites la valoració de tothom tota l'estona. Vull dir que crec que més enllà de coneixements tècnics has de tenir com molt d'amor propi i molta confiança en les teves decisions. Al final són teves i si a tu t'han donat la llibertat de que creïs tu el teu rotllo, has de confiar en el que tu has volgut crear el teu rotllo i que l'única persona que et pugui criticar siguis tu mateixa. Vull dir que crec que és això. Sí. Quin és el consell que tu diries a la gent jove que es vulgui dedicar a aquest món de la il·luminació? Quin consell els hi diries perquè puguin arribar a on estàs tu ara mateix? Que tinguin una mica de morro i que no tinguin vergonya de preguntar a altres tècnics que es trobin pel camí. Vull dir, jo quan vaig començar no sabia com es feia una cosa, que és una tonteria, que ara ho faig en 2 segons, i vaig estar-me 3 mesos que trigava 1 hora més de lo normal en fer les proves perquè em feia vergonya preguntar-li a algú. Fins que un dia vaig agafar a un noi que venia... Jo estava com a tècnica d'empresa i aquest noi venia amb una banda. I el vaig agafar, em va caure bé i li vaig dir, vale, Guille, necessito ajuda. I m'ho va explicar en 2 segons i ara som col·legues i parlem i si m'ha de passar algun bolo me'l passa, vull dir que al final és com estudiar molt pel teu compte, més enllà del curs que estudiïs, estudiar tu pel teu compte, mirar-te tutorials, intentar estar com a l'última de tot el que està sortint
provar, perquè al final la taula de llums te l'expliquen fins on és. Després tota la resta t'ho has de trobar tu i has de trobar tu la teva manera de treballar. Per tant, provar molt i preguntar-li molt a la gent sense vergonya. A través de l'experiència, tu creus que és on s'aprèn més, no? Sí, jo tinc un col·lega que per mi és un dels millors tècnics de llums que conec fins ara, que porta 10 o 12 anys treballant en aquest sector i els 5 primers no havia estudiat res. Ell va entrar en una empresa com a auxiliar, va acabar fent-se molt col·lega del que anava de llums, el de llums explicava coses i va estar 5 anys fent bolos de llums, tant amb l'empresa com amb una banda que anava ell, sense haver estudiat res. Clar. Perquè al final és com, bueno, un cop entens el procediment, després pots entrar en més tecnicismes de voltatges i de quants focus pots connectar aquí sense que et salti el generador i no sé què. Sí, ok. Però de com fer anar les llums és provar. I seguir provant i al cap de 3 mesos diràs, hòstia, això que no sabia fer-ho és una xorrada com apretar aquest botonet, que a més t'ho diu, que posa copy. Vull dir que és anar provant. I formació tu creus que també és important? Sí, jo crec que sí, evidentment. Vull dir, tota en aquesta vida pot ser molt guai ser autodidacta, però si hi ha algú que s'hi dedica, que t'ho ensenya, joder, doncs avances. O sigui, segurament si... Mira, jo, per exemple, toco la guitarra de manera autodidacta des que tinc 8 anys. I la toco prou bé, crec jo, i em defenso prou bé. I jo d'absoluta també en tens, eh? Absoluta no, però m'hi apropo. Però vull dir que jo he aconseguit tocar la guitarra de manera autodidacta i em defenso prou bé. Però segurament si ho hagués estudiat dels 8 als 12 anys que la xapurrejava, ho hagués aconseguit dels 8 als 10. Vull dir que sempre que hi ha una mica de formació avances feina, perquè tens una persona que t'està explicant ben bé el que has de fer. Evidentment et deixarà equivocar-te, però no t'estaràs equivocant 3 vegades. La primera et dirà, tu, xato, que no és per aquí. Vull dir que sí, que crec que una formació, evidentment, no és obligatòria, perquè hi ha molta gent que s'hi dedica i no la té, però que mai està de més. Doncs, Clara, moltíssimes gràcies per l'entrevista. De res. Ha sigut tot un plaer. A tu. I et desitgem tota la sort possible per projectes futurs. Moltes gràcies.